Fija tu, el malfainer, el monyet que m'ha deixat, pareix que siga un jilguero o un pardalet, tant? Res d'ell, m'ha deixat calvo. Jo anava allí a la peluqueria i quan ha entrat a tirar-me d'entrar, ja he vist jo que no està el que me talla a mi el monyo. Que el que me talla a mi el monyo, ell sap que jo ja m'estic quedant calvetet, saps? I entonces ell me deixa així unes cortinetes perquè no se veja tant la calvície. Però mates un altre i m'ha dit, com vols que te ho talli? Jo li dic, pues tallem un poquet d'aixina. I avant, no res, poca cosa, i deixa'm així per la calvície. Mal parit, ahir n'hi havia pèl, ahir era pèl. Pues ell ho ha llevat tot. Perquè per ell un poquet d'aixina, que és per mi, és un poquet d'aixina, per ell és mitja mà. Estos peluqueros malfainers, com no saben medir bé la calvície d'un. La guerra comença a tirar-me a l'estisora i te deixa calvo, saps? I ja per rematar, va i me trau l'estisora eixa de vaciar, diu. Esto és para vaciar. I vaciar el què? Res, si tinc quatre pèls, que pareix que siga un pincellet, el meu cap, ja. Bueno, doncs ell ahí buidant. I mentre buida jo vaig mirant l'espill dient, per què te sap mal, no? Dir-li alguna cosa al peluquero, dir-li, para allà, mal parit, te sap mal, dir-li. Mira així, m'ha deixat calvo. Algú dirà, home, calvo eres tu, no t'ha deixat calvo, home, però jo tenia les meues cortinetes així, que això tapava la calvície. I ara m'ha deixat el monyet de la primera comunió. M'ha fet el monyet de la primera comunió. Falten les sabatetes de xarol i ja puc anar a fer la comunió. Què te país? I després, al final, per rematar, això que te trau l'espill, diu, què te país? I te passa l'espill per ahí i vas veient tot. Tu vas veient tot l'empastre i vas dient, sí senyor, i ara voldràs que te pague, no? Després diu, te fica gomineteta? I jo, gomina? Diu, sí, i val 3 euros més. I diu, i on vas ficar la gomina? Als pèls del cul, perquè ahir no hi ha ja res per ficar res de gomina i aguantar res, malparit, que m'has deixat calvo. Més mal que sempre està l'opció de la gorra. Tire-me de gorra i ja està. Vei! Subscriviu-vos al canal i si voleu un videet privat per felicitar l'aniversari o algo, o les bodes, miquelserrano.com. Parit m'ha deixat calvo, ja.